En aquest vídeo explorarem una nova possibilitat d'Instamaps, que és la d'utilitzar informació geogràfica continguda o expressada en codis. Poden ser codis municipals, comarcals... Ho veurem seguidament. Anem a fer un nou mapa. Mentre anem al mode visor, us mostrem dins de la pàgina de l'Institut d'Estadística de Catalunya on podem consultar l'estadística oficial de la demanda d'habitatge social. Aquí baix tenim una sèrie d'arxius, en aquest cas en Excel, que ens permeten consultar una sèrie de dades. En aquest cas, usarem les dades de la demanda d'habitatge protegit, sol·licituds admeses de caire municipal. Cliquem i aquest arxiu se'ns obre, se'ns descarrega i se'ns obre. Anem a analitzar, visualitzar i a treballar. Habilitem l'edició per poder-ho treballar. Ara aquest arxiu ja està a la nostra carpeta de baixades que tenim preconfigurada en el nostre navegador. Observem que hi ha una sèrie de dades amb els municipis. Aquí, codis municipals de 5 dígits, en aquest cas la comarca, i informació relativa a diversos anys, des del 2016 fins al 2012. Aquest document caldrà normalitzar-lo per poder-lo introduir a Instamaps. Anem a fer-lo llegible. Primer el que farem és copiar aquesta pestanya. Desplaça o còpia. Farem una còpia per guardar en una pestanya les dades tal com les hem descarregat. I utilitzarem aquesta pestanya nova, que la renomenarem com a treball, que és aquesta pestanya la que treballarem per a convertir-la en un arxiu llegible per Instamaps. Què ens caldrà fer? Doncs, per exemple, esborrarem aquestes dues files perquè Instamaps necessita que la primera fila contingui els noms dels camps. Esborrem. Suprimim. Anem a la banda de baix, del final de la informació, i observem que hi ha novament diversa informació. En aquest cas, la font d'informació podria ser interessant posar-la com un element en el mapa. De moment anem a esborrar això, suprimim. Aquesta informació ja està a prop de poder ser llegida per Instamaps, però farem notar algunes coses. Una, aquí, que hi apareixen asteriscs en el nom de l'any i que els traurem per evitar problemes, no només a Instamaps, sinó en diversos programaris de l'escriptori. D'altra banda, observem que hi ha uns guionets que no són camps numèrics, però en clicar-los ens n'adonem que dins hi ha un zero. D'alguna manera, hi ha un format personalitzat que ens està amagant aquest zero. El que farem serà venir aquí, triar totes aquestes columnes, que són columnes amb aquest camp personalitzat, botó de la dreta, format de les cel·les, i aquí triem que sigui general. Amb el que ja hem evidenciat, aquest zero. Els hem d'evidenciar perquè altrament aquest camp no s'havia entès com un camp numèric. En trobar uns guionets, uns caràcters que no són pròpiament numèrics. Ara notem que cal prioritzar la pestanya Treball com a primera perquè serà la que Instamaps llegirà, la que podrem guardar. Farem un desar com, anomena i desa, en aquest cas en l'escriptori d'aquest ordinador, pujarem un nivell per quedar en l'escriptori i aquí es diran habitatges. I desem l'arxiu. Aquí el tenim centrat, habitatges. Anem a arrossegar-lo contra Instamaps. Ara com està? Recordeu que Instamaps és drag and drop, per tant, només anant a la icona i triant la pestanya on Instamaps es troba, el que farem és prioritzar-la prèviament
per davant de l'altre que està, i tornem a agafar, arrosseguem, ara sí contra Instamaps, i a l'àrea cartogràfica deixem anar l'arxiu. Hem d'ajudar a Instamaps. En no tractar-se d'un arxiu pròpiament geogràfic, li hem de dir que en aquest arxiu hi ha codis i que els codis són de municipis, que el codi és de 5 dígits de l'Institut Nacional d'Estadística i que el camp que conté el codi es diu codi. Processem l'arxiu. Molt bé. Instamaps està pujant les geometries al servidor i el que fa és recuperar les geometries de municipi que estan intrínseques dins l'eina. I les ha recuperat i les ha ajuntat per aquest camp codi amb les que, com a usuari, hem pujat. Si cliquem a l'àrea de Barcelona, veiem aquí aquesta informació que és la que contenia l'arxiu. Notem també que no hi són tots els municipis, només hi ha 500 municipis dels 947 de Catalunya. Anem a capes i aquí notem que hi ha 531 municipis. La informació no completa del tot, si hagués hagut informació sí que els tindríem tots, està bé. Notem que Instamaps ha canviat la base que teníem, que es tractava d'una base geogràfica per una base municipal i comarcal, a nivells baixos de la piràmide, i que es torna municipal quan ens apropem a una escala gran. Notem que les geometries estan d'acord amb aquesta base de fons. Ja tenim la informació pujada, anem a fer que aquesta informació que a hores d'ara, si no ho és perquè cliquem, no podem veure què conté. Anem a donar-li una mica de discurs cartogràfic. Aquí mateix, amb el botó groc que ens permet estilitzar aquesta informació, triarem una estilització per categories. En aquest cas, d'aquesta capa, que és l'única que tenim, i aquí li direm que el camp mapificat sigui d'aquestes dades més recents, del 2016. Instamaps ens permet fer un seguit d'intervals, com està marcat, o definir un camp únic, que això el que fa és un llistat de cada un dels valors, una petició, 30 peticions, etc., fins a les 1.272, que és el valor màxim. En tot cas, en aquest sentit, segurament crear uns intervals entre aquestes dades ens permetrà tenir una llegenda més fàcil i alhora una llegibilitat del mapa interessant. Definim aquí que volem intervals. Triem 5 intervals, 7 intervals com a molt, 9 intervals ja normalment costen molt de llegir. Aquí Instamaps ens proposa una paleta com uns camps numèrics per intervals. Vista la informació que hi ha, cal una mica d'anàlisi. Ens adonem que si ho estilitzem de la manera que Instamaps ens proposa, quedarà un mapa molt pobre perquè està repartint Barcelona, que sempre és un pol amb grans valors, grans magnituds. I si fem aquests valors, queden uns mapes que no parlen, que no diuen res. Cal adaptar això i dir que hi ha 0 peticions, de 0 a 0 peticions, després les deixarem d'un valor, a partir d'una petició fins a 10, molt poques per als municipis que tenen poca població, a partir d'11 peticions i fins a 50, des de les 51 peticions fins, per exemple, 200 i des de les 201 peticions fins a aquestes 8.272 de Barcelona, en tot cas, les pujarem a 10.000, per tal que aquesta paleta que generarem ens serveixi en el cas que s'incrementi aquestes peticions en altres anys i puguem treballar amb la mateixa paleta. Molt bé, canviem, posem que aquest valor màxim també sigui 10.000 i canviem per una paleta que ens doni un sentit evolutiu en aquests números. Ja està bé.
La que tingui 0 quedarà amb un color molt suau i així més verdós, doncs, la resta d'intervals que hem generat. Canviem i estilitzem i en veiem els resultats. Instamaps ens ha respost. Certament sembla que el mapa és un mapa ric on ja es veuen on es concentren les peticions. Evidentment, a l'àrea de Barcelona n'hi ha moltíssimes més, o a les capitals provincials i comarcals. Tornem al que són les capes. I dins de les capes notem que Instamaps ens ha creat una categoria, que aquesta categoria li direm ja no categories d'habitatge, sinó peticions d'habitatge protegit. Deshabilitem la capa mare i deixem només aquesta visualització del mapa, que és la que parla bé. Notem que aquí, com a llegenda, ja tenim una primera llegenda que després publicarem del que és aquest mapa. I amb el mapa així fet li donarem un nom. Podria ser Habitatges Protegits Prement l'intro. Ja tenim un nom del mapa. Posarem en majúscules Habitatges Protegits i aquí el nom. Ara el nombre de peticions. Anem a la publicació, botó groc, anem a fer que aquest mapa estigui en línia tal com està. És un mapa senzill però entenedor i publiquem el mapa. Ja tenim títol. Aquí podríem posar informació, podríem atribuir l'IDESCAT a l'apartat font. Podríem completar-ho amb l'enllaç fins i tot. Privacitat, farem que sigui un mapa que en aquest cas públic, per què no? És un mapa interessant que pot anar a la galeria pública d'Instamaps, obert perquè tothom hi pugui accedir i no duplicable perquè no cal que els altres usuaris d'Instamaps el puguin duplicar. La llegenda és necessària per entendre el mapa. Li diem que sí i activem els elements que creiem que són necessaris. En aquest cas deixarem aquests. 0 peticions. Podríem canviar aquest 0 peticions per un sense peticions, si volguéssim, com a manera de fer més comprensible aquest mapa. Sense peticions hi ha 155 valors. Paràmetres del visor. Quins són els elements que volem que pugui utilitzar l'usuari que consumirà el nostre mapa? En aquest cas, farem que sigui un mapa molt net. Ens agrada fer mapes molt nets, fins i tot li traurem la barra de dalt, aquesta que tenim inici de galeria. El que perseguim és un mapa net i que l'únic que es visualitzi sigui la llegenda. Recordeu també que podríeu incloure aquí el vostre logo, el vostre correu electrònic o un enllaç associat. Tornem a refrescar perquè volem que la llegenda estigui oberta quan arribi l'usuari al nostre mapa, perquè no l'hagi de cercar i obrir. Volem que se la trobi directament. Finalment, publiquem. Ara Instamaps recupera els enllaços. Recordem que hi ha l'opció de l'iframe que tenim aquí per inserir això en un web, i l'enllaç al mapa final en mode visor, que és el mateix que clicar per veure el mapa. Aquest és el nostre mapa resultant. La llegenda és oberta, tal com havíem dit. Diu sense peticions. És un mapa molt net on podem entrar, podem clicar i podem veure la informació relativa a cada un dels punts. Amb la imatge d'aquest mapa acabem aquest vídeo que hem pogut veure i explicar com mapificar codis municipals. En tot cas, Instamaps manté diverses codificacions, per exemple, comarcal, àrees bàsiques de salut, àrees bàsiques de policia, seccions censals, etc. En el moment que introduïu les vostres coordenades, Instamaps us permet definir què voleu.
Si considereu que alguna de les geometries que vosaltres utilitzeu pot ser d'interès general perquè Instamaps la reconegui, contacteu amb instamaps@icgc.cat.